Com esteu? Ens han explicat moltes coses i ara tenim una horeta per endavant. Jo sé que més d'un deu estar pensant, i ara què explico? Perquè hem d'explicar, segur que tinc moltes coses a explicar, i més no teniu ni PowerPoint. Per tant, ens toca fer aquest esforç de 5-6 minuts cadascun de vosaltres per intentar-nos explicar bones pràctiques, d'acord? Estem ara ja en un context, jo crec, en la darrera part de, pràcticament de la sessió, que el que volem és que siguin bones pràctiques, però si seguim aquest programa, que si us el llegiu, la primera part diu volem que hi hagi debat, interacció i transmissió de coneixement, hem d'intentar que això sigui així. Val? Per tant, ja us avanço que quan estàvem preparant cada una de les intervencions els vaig demanar que fossin relativament breus, una mica amb la idea que després jo us pugui preguntar, debatre i sobretot, que jo personalment crec que això és el que té més enriquiment i avui tindrà enriquiment, és que la gent pugui preguntar, d'acord? I si no, ja els hi preguntarem nosaltres, d'acord? Sí? Molt bé. Bones pràctiques en relació a tot allò que fa referència a saber-nos adaptar als nous hàbits del consumidor, als canvis socials, culturals, de ciutadania, i per fer-ho tenim 5 mercats. Jo no els conec a tots, alguns dels quals sí, però en general diria que tots tindreu i teniu coses molt interessants, d'acord? No els presento un per un, sinó que aniré presentant, d'acord? De totes maneres, segurament l'auditori ara deu estar pensant, ens han dit que són 5 mercats i són 6 persones, no? I això segurament algú dirà. Clar, és que tenim en Daniel Milà i a la Mònica García, jo us he de dir que els conec de fa un temps, sempre van junts. Jo he de dir, ens coneixem per temes de formació, etc, i sempre van junts, no? Jo dic, és un dius en lo professional, no? I dius, sí. Dic, i per què aneu junts? Dic, home, probablement perquè representen el mercat de Tarragona. És un fantàstic mercat, renovat fa 3 anys, ubicat en una ciutat fantàstica i en un espai que és la illa Corsini, un edifici modernista molt emblemàtic. Jo crec que aquest deu ser un punt ja de seducció a l'entrada i aquesta capacitat de nous requeriments competitius. I suposo que tanta feina requereix que aneu junts i que ho compartiu. Faig una mica de broma. Moltes gràcies. La pregunta és, més enllà de si ens contextualitzeu, què està fent el mercat de Tarragona per intentar-se adaptar a tota aquesta gran línia d'accions que ens estan explicant avui i tan complexa? Sí, jo diria que sí. Sí, com sigui, Mònica i Daniel, moltes gràcies per compartir aquesta experiència amb nosaltres. Doncs bon dia. Venim aquí en representació del mercat de Tarragona. Doncs, bueno, van obrir fa 3 anys, vam estar 10 anys d'obres, van ser 10 anys molt complicats. I el més important és que creiem que quan vam obrir ara fa exactament 3 anys que vam complir amb escreix les expectatives que vam crear el ciutadà. Hem fet un mercat molt modern, l'Ajuntament ha fet una aposta molt clara per fer un edifici, una recuperació de l'edifici modernista que té un valor històric altíssim i una miqueta també per el que deia l'Oriol de fer motor de l'eix de tota la zona central de lo que és la ciutat. Per una altra banda, no podem desmereixer el paper dels paradistes. Els paradistes han apostat moltíssim en aquest mercat, han fet unes inversions altíssimes a les seves parades, a més els hem ficat com un hàndicap molt important, que és l'amplitud horària. Estem oberts des de les 9 del matí fins a les 9 de la nit, de dilluns a dissabte, sense parar. I la gent ha hagut de contractar doncs, més personal i tot això doncs, ha sigut un esforç per part de tothom. Una aposta molt forta tant per part de l'Ajuntament com per part del paradista. I nosaltres el que creiem ara és que no tan sols els hem d'ajudar a seguir aquest lideratge, sinó que els hem d'anar mantenint, que és el més important. Molt bé. Teniu unes 40 parades, llegia jo aproximadament ahir, ho estava mirant aquests dies, amb un mix comercial molt ben distribuït, que crec que més que funciona tot bastant bé, no? Jo no sé si aquí tenim el... quin és el secret, que jo un dia venia amb vosaltres i estàvem parlant i parlàvem, recordo, amb la noia de la... amb una de les noies que treballa allà i em deia, tinc 13 treballadors, diu, ens funciona molt bé, estem molt contents i vam acabar la conversa aquí, no vaig tenir temps de preguntar-li quina és aquesta clau d'èxit, no? A on està? No sé si des de l'Ajuntament, com a model públic, hi ha algun element que creieu que s'està treballant molt bé i que és el que contribueix a que aquests paradistes ens puguin dir tan obertament que els hi funciona també. El secret ve, jo penso, una miqueta del diàleg.
Nosaltres som un cas cosí germà de Vitòria. Teníem un mercat que de principis de 1900, que es queda obsolet a nivell tècnic i comercial, i aleshores l'empresa municipal el que fa és decideix canviar a través de les pressions dels paradistes, i el primer que fan és asseure's i pensar quin tipus de mercat volen. I fan un projecte de mercat molt, molt ambiciós. És un projecte que passa d'una planta de 2.500 metres quadrats a un mercat, a un equipament de 22.000, on té un semisoterrani que hi ha un supermercat, una planta de logística i dos d'aparcament. Això significa que s'ha de fer una gran obra i el primer que es fa és es buida el mercat i se traslladen tots a la plaça de davant on es fa un mercat provisional. I es fa un mercat provisional ambiciós, amb ganes. I aquest és el primer pas que fan els paradistes, que passen de tenir unes parades que ja estaven obsoletes, les comencen a renovar i tenen unes parades més modernes, comencen a canviar el producte i comença a ser la prova pilot del que serà després el mercat a dins. I a mesura que anem evolucionant el projecte, detectem que les distribucions que teníem eren també antiquades. Teníem un projecte inicial que eren amb diferents carrers i veiem que això comercialment no porta gens. I quan estem construint el mercat, passem a tenir carrers, a tenir illes. Les illes ens donen diversos avantatges. Una, que quan la gent entra al mercat, amb cop d'ull visualitza la majoria de parades que hi ha a l'entorn, i el propi paradista pot exposar millor el seu producte, té més cantonades. A nivell de metro quadrat d'expositor a vegades perden, perquè al fer cantonada aquell espai es perd una mica, però sí que visualment es guanya molt. Això lligat a, com deia la Mònica, que el paradista s'involucra molt, fa una inversió molt gran amb les parades, canvia el seu producte, el modernitza, entra molt la quarta gamma, el tema dels horaris ajuda molt, perquè després parlarem de com el client ha anat evolucionant, fa que el mercat no solament sigui un èxit a l'hora d'obrir i és bonic i és estètic, sinó que el paradista se l'ha cregut, l'ha treballat i ha cregut en ell, i això és un dels secrets que tenim. Volia comentar que el que fem també és que ja tenim unes, el que són les promocions, per exemple, es cobra als paradistes de forma obligatòria un cànon per fer tot el que és la dinamització. És a dir, no es deix tampoc que sigui algú voluntari per part de l'associació, sinó que hi ha aquesta col·laboració, podríem dir públic-privada, doncs, i que ara, a més l'estem estenent una miqueta a l'exterior, perquè veiem que a vegades fem accions amb tot el que és la plaça i al voltant i volem que la gent de fora també s'impliqui. I tenim també el tema de les promocions conjuntes pel tema de l'aparcament, no? Que veiem que l'aparcament és bàsic a la ciutat per poder entrar i es bonifiquen totes les compres mínimes que es puguin fer. Molt bé. Hi ha altres preguntes, però de moment ho deixem aquí. D'acord? De Tarragona ens n'anem quasi bé 200 quilòmetres cap amunt, i ens n'anem no a Girona, sinó al costat, Salt, que tu, Marta, saps que descansa, bueno, tu saps, molta gent sap que descansa per ser una ciutat amb un component socioeconòmic important, que és un element d'immigració. Al mateix temps estem molt a prop de Girona, amb tot el que té la província i les terres gironines, amb la compra local, compra de producte local, etc, etc, etc. I ens arriba la Marta Julià, que per qui no la conegui porta molts anys en aquest món, jo crec que especialista en el món del desenvolupament de petits municipis, de comerç a diferents àmbits, i aterres en un mercat que ara porta 15 anys, crec ja, que té més un model de gestió diferent, i arribes i amb 3 anys, en 15 anys, i quan arriba la Marta diu, aquí hem de fer alguna cosa, no? És a dir, Marta, la confiança fa, què estem fent, què els expliquem als nostres companys avui al Congrés, en el sentit de dir, en un context com aquest, probablement diferent al de Tarragona i el de la seva ciutat veïna, que és Girona, corregeix-me si no ho veus així, què fem per adaptar-nos a aquests nous hàbits? Però al final aquí tenim una realitat tan àmplia que també tenim mercats en realitats molt diferents, no? Bon dia. Sí, una mica sí. De fet, soc novella en el món dels mercats. Sí que és cert que porto molts anys en el món de la dinamització comercial i amb les associacions, però vaig arribar al mercat de Salt fa un parell d'anys i n'estic portant la gestió íntegra des de fa un any i pocs mesos. El mercat de Salt, per qui no el conegueu, és un mercat petit, no és un mercat molt i molt gran, però està, com molt bé deies, tenim un altre mercat a Girona, està a l'entorn de l'àrea metropolitana de Girona. Està en un lloc per mi estratègic, perquè està molt ben situat, i és un mercat que té 12 parades, un bar
i un partner que, si parleu amb qualsevol dels paradistes del mercat, us diran que és el millor partner que podien tenir, que és el Mercadona, que està dins del mercat. Aquest mercat es va inaugurar l'any 82, però va tenir una remodelació, va fer una remodelació integral l'any 2004, just acabem de celebrar els 15 anys de la remodelació del mercat. Me deies una mica la zona que està, jo penso que és un avantatge, almenys des de que ho hem començat a treballar i a canviar-ho, és un avantatge. On estem situats, sí que és cert que és el començament del que és el centre urbà del municipi, que és una zona on hi ha molta immigració, és veritat, però també estem a tocar del barri vell, del barri antic de Salt, que hi ha la gent del municipi. Però la nostra àrea d'influència és molt més àmplia, perquè precisament les comunicacions, estem façana d'autopista, des de que es va obrir el tram gratuït Girona-Fornells, Vilademuls, que abarca tot el que és l'entorn de Girona, per molta gent de l'entorn exterior de Girona ciutat, que el centre de Girona és on hi ha el mercat de Lleó, els és més còmode arribar al mercat de Salt que no entrar a Girona. I després tenim tota una àrea d'influència en els municipis veïns, fins a Anglès, fins a Fornells, hi ha tota una àrea d'uns 8-10 quilòmetres a l'entorn del mercat, que si fem bé les coses, evidentment ens vindran abans al mercat de Salt que en altres indrets. La immigració no és un problema, ho hem convertit en una oportunitat, i hem estat treballant en aquests temes, amb un programa que tenim d'educació per la convivència, més altres coses, no només aquesta. I hem volgut treballar el mercat com un lloc d'atracció per producte fresc de qualitat, alhora que també com un lloc per generar experiències noves, per conviure, i molt important la cohesió social, i més en aquest entorn. Tenim la sort de comptar amb un dels pocs hortelans que queden a comarques gironines dins el mercat, per tant també treballem molt bé l'entorn, tot això que s'ha parlat de la salut, de la sostenibilitat i d'aquest producte fresc de qualitat, ho tenim molt assumit i ho estem treballant moltíssim. Em podria dir moltes més coses, però suposo que entrarem en altres temes. I darrerament, a part de la gestió, que és 100% privada, l'Ajuntament l'única cosa que té és la titularitat de l'edifici, i com he sentit aquí amb altres coses, doncs sí que evidentment ens posem d'acord, però la gestió és de l'Associació de Comerciants, la quota a l'associació evidentment és obligatòria, perquè d'allà en surten totes les despeses del manteniment del mercat en general i també la promoció. Llavors hem treballat des de fa 2 anys que ja treballem la sostenibilitat, treballem la reducció d'embalatges, treballem amb el baratament alimentari, perquè estem en una zona, segurament comarques gironines, que són molt sensibles amb aquests temes, i nosaltres ho vam veure com una oportunitat des del primer moment. Però també treballar amb les experiències, potser això és de formació professional, i com que vinc del món de la dinamització comercial, d'associacions, doncs ens va semblar que havíem de fer altres coses, no? I hem començat a generar ambients, hem començat a implicar molt en els paradistes, perquè no també a que ambientin les parades en cada moment amb les diferents totes les activitats de demanda estacional, no? Que en diem els que treballem en comerç, perquè això també fomenta que la gent compri més. I fa 3 anys, però que ho fem en les instal·lacions del mercat i ens està donant un èxit increïble, i penso que és una cosa de saltar, ens vam inventar la desfilada de moda. La desfilada de moda en un mercat on no hi ha moda, que tot és producte fresc, doncs hem fet una desfilada que actualment és única a Catalunya, que vestim a les models amb el producte fresc del mercat de les diferents parades. I no és una passarel·la, sinó que les models, primer hi ha una confecció prèvia on tots els paradistes s'impliquen molt, cedeixen producte i fem els dissenys i els confeccionem, tot molt sostenible i molt manual. Les models es passegen pels passadissos del mercat en un dissabte al matí de compra i vestir, això és tot un art, nosaltres diem que és un art, no? Ens ha portat 3 anys de celebracions, aporta moltíssima gent nova, gent, l'últim any va ser un èxit d'assistència amb moltíssima gent que no ve habitualment al mercat, i per aquesta experiència diferent a vegades s'ha de sorprendre també perquè la gent vingui, doncs aquesta gent que ha vingut
per aquest motiu doncs, han tornat després al mercat i això és el retorn que ens diuen els propis paradistes. I això ja és suficient. Hem fet més activitats també. Però aquesta és una a destacar. Jo penso, en podríem parlar de més. Estem començant a treballar ara doncs, bueno, noves fórmules també. El batch cooking, estem parlant de batch cooking. Abans també he sentit a parlar per estalvi alimentari, per temps, el batch cooking t'estalvia temps i estalvia també el malbaratament. Abans he sentit, bueno, és igual, tornarem, ja me n'he anat, anàvem a un altre tema que penso que també és important, perquè són moltíssimes coses i són temes que ens van sortint el dia a dia. Sí, per cert, dèiem que la gent jove no acostuma a anar al mercat. Vam detectar, preguntant aquest últim any amb gent i en col·laboració amb l'Escola Universitària de l'Esport que tenim a Salt, que hem fet algunes accions a la nostra aula de cuina, perquè també hi ha aula de cuina, vam detectar que els joves el problema que tenien era la por a la parada. I penso que això és un tema important. Es trobaven que la parada, per molt que sembli oberta i el paradista per ells, era una barrera perquè els feia vergonya anar a demanar un tros de carn que no sabien ni com se deia. O un peix, que va de preguntar com, quin peix és aquest, els hi feia vergonya. Llavors, bueno, han creat semblança d'altres llocs, perquè això ho vaig descobrir, crec que dels mercats de València, però sé que a la Corunya també s'ha fet, la figura de l'assessor de compres personal del mercat. I hem començat a treballar aquest tema amb, bueno, amb una persona, amb unes hores que està al mercat i que hi ha amb altres accions més visites guiades, que aquests joves que venen saben que li poden anar a preguntar com cuinar allò que volen fer i com trencar aquesta barrera paradista-comprador. Això ens està funcionant molt, molt bé, entre altres temes. Jo et tallo momentàniament, després anirem veient, faig una mica de resum. Després, al final de tot, us demanaré, si així us dono la possibilitat que us prepareu la resposta d'examen, si en 30 segons ens doneu aquells dos, tres pilars que considereu de l'èxit dels vostres mercats en l'àmbit de l'adaptació. D'acord? Entenc, però, fer una mica de resum, que vosaltres heu parlat molt d'imatge, d'estructura. Marta, entenc que estàs parlant una miqueta, sobretot, defenses en la dinamització encara en campanya com un element, jo crec que això sortirà després de debat, i entenc aquest element també que parles d'educació al consumidor, no? Que potser va una mica lligat a tot el que hem explicat. Molt bé. Escolta, de moment ho deixem aquí, gràcies Marta. Hem fet una mica de geografia per fer-ho bé, agafem l'eix transversal, anem cap a Vic i d'allà trenquem cap a Manlleu. De Manlleu he de dir que són un municipi molt dinàmic. Sé que avui hi ha gent que no ha vingut perquè esteu de retail tour a Copenhague, sé que us donen premis perquè feu coses de locals buits genials. Segur que en el mercat municipal, no et vull posar pressió, feu coses xules. Jo d'entrada mirava el teu perfil l'altre dia, posava, és la dinamitzadora comercial, social i econòmica, i dic, guaita-la, és a dir, no, això només és comercial, no? No. Què fa una persona com l'Olga Moreno, per cert, que és la dinamitzadora del mercat de Manlleu, per intentar fer front a aquests reptes? Vale. I gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. A veure, jo realment soc dinamitzadora d'equipaments municipals que hi ha ubicats al barri de l'Erm, per situar-vos. Manlleu, 20.000 habitants, comarca d'Osona, al costat de Vic, tenim un barri on es concentra la majoria de la immigració. Gràcies a un FEDER i a un pla de barris vam poder fer la remodelació del mercat. El mercat era allà, al barri de l'Erm, des del 1984, però el 2011 vam fer la renovació total amb un edifici nou. Tenim 24 parades, 6 de les quals són locals comercials alhora exteriors, o sigui, podríem funcionar independentment, on hi ha quiosc, floristeria, forn de pa, i tenim també un restaurant regentat per una cooperativa agrosocial. Què passava al barri? A més del mercat, hi teníem el casal cívic, un altre equipament municipal i una escola pública. Aquests tres equipaments, doncs, tot i estar separats per 50 metres de distància un de l'altre, vivien un a l'esquena de l'altre, no es feia res conjuntament. Llavors, la meva figura representa que havia d'intentar estirar tot d'activitats que sortissin tant d'un equipament com de l'altre. Això ho vam fer a través de l'activitat que ja fem a l'aula de cuina, que la vam inaugurar el 2011, es fan activitats setmanalment, i passa la ciutadania en general, un cop a la setmana, però el que vam fer és obrir-la també doncs, als nens de l'escola, els més veïns, els més propers que teníem a l'escola del Puigdegut.
Ells passen setmanalment també per la cuina i des de fa 2 anys ja tenim un programa establert anual que està inclòs dins del currículum extraescolar, que ells fan tallers de malbaratament alimentari. A més d'això, també vam estirar l'associació de la gent gran del Casal Cívic i els voluntaris del Temps per Temps, que és el banc del temps de Manlleu, perquè vinguessin fins al mercat a explicar-nos les seves, els seus coneixements, compartir. Com ho fèiem? Doncs a través de l'aula també els fèiem pujar dalt i ells es convertien per un dia en professors i compartien coneixements amb els més joves. M'ha agradat el que ha comentat la Marta perquè també ens hi vam trobar. El jovent que venia al mercat no gosava. Posa'm aquest tall d'aquí al davant que no sé exactament si és de vedella o és de porc o és de xai. Doncs gràcies a aquest voluntariat vam aconseguir compartir aquests coneixements i uns es convertien en parelles, parelles de compra dels altres. Què més? Des de fa 2 anys, potser la diferència, m'agrada dir-ho, és que nosaltres, com que som un mercat petit, tenim molt clar que no podem competir amb les grans superfícies ni amb els grans mercats. Per exemple, no tindrem mai una web per vendre online, ja n'hem desistit. Tots els nostres paradistes accepten les comandes per WhatsApp i tots els clients joves, que es concentren bàsicament al cap de setmana, venen a recollir la compra directament a la parada. Ja ni s'esperen ni res o deixen els nens a la ludoteca mentre van a recollir la compra. Entre setmana es concentra un públic de gent gran, el sènior, que comentava en César a la primera hora. Aquest sènior nosaltres l'hem de tractar molt bé, perquè és bàsicament el 70% del nostre client, és client del barri o d'altres barris perifèrics, que l'única activitat que fan al dia és sortir per anar a comprar al mercat. O sigui, un cop més es posa en valor que el mercat és un lloc on hi passen coses, té un component social molt important, més enllà de l'activitat purament econòmica. Bé, vaig tallant-me a preguntar-te, sí. Perquè jo crec que una taula rodona també és important que vagi vinculant a tot el que s'ha anat explicant al llarg de tot el congrés. I en César, el primer punt parlava d'aquell element de saludable, sí. Que a vegades l'entenem com transmetre la idea que el producte alimentari és saludable i que el consumidor volem comprar per conveniència o per salut. Vosaltres aneu un pas més enllà i m'explicaves avui a l'hora del cafè que heu creat l'espai de salut. De salut. Sí. Jo crec que com a experiència a tots ens interessarà escoltar-ho, no? És a dir, fins a quin punt això s'adapta als reptes. Faries 5 cèntims d'aquest espai de salut? Perquè... Sí. No sé si en tindré prou en 5 minuts. Eh? No, de fet, havia dit 5 cèntims, 5 segons. No. Jo aniré tallant, no pateixis. L'espai de salut el vam anomenar el Mercat et cuida, perquè el que vol fer el mercat és vetllar per l'alimentació i per la salut de tots els seus clients. En què consisteix? Teníem un local buit comercial, un local comercial que estava buit, l'hem ocupat nosaltres des de l'Ajuntament i l'hem cedit amb 2 professionals, un nutricionista, dietista i un coach esportiu. Què vol dir això? Doncs que un cop a la setmana aquesta nutricionista està passant visita allà individualment, amb tots els clients que així ho desitgen, i la coach esportiva du a terme 3 activitats setmanals. El dilluns fem marxa nòrdica, el dimarts fem hipopressius, en col·laboració amb el Casal Cívic, que ens cedeix al gimnàs, perquè vam provar de fer-ho entre les parades, però quedava una mica raro estirar-se al mig de la peixateria. I llavors el dimecres anem a fer running. Amb això que hem aconseguit? Hem captat nous públics, la veritat és que els grups són molt heterogenis, hi ha gent gran i gent jove. A més, la nutricionista el que ha fet és oferir tot un programa de formació als paradistes per posar-se al dia de noves tendències, però també ofereix el servei aquest de coach nutricional, o sigui, jo vull fer un menú, vull canviar els meus hàbits, acompanya'm a comprar, ensenya'm què és el que he de comprar i com ho he de cuinar. Això ho complementem a l'aula, on la mateixa nutricionista hi fa xerrades. Són xerrades de salut, bàsicament. És allò, preparem-nos pel Nadal, que tots en fem excessos, doncs com combatre els dolços pel Nadal. Vull dir, tot plegat és un... Tanquem una mica el cercle, perquè els hi venem els productes, els millors productes de proximitat, i a més els hi ensenyem com ho han de fer-ho per alimentar-se. Salut, alimentació i esport és la base, perquè això tiri endavant. I va lligat, i només dic això ja, amb que nosaltres... Jo no et vull tallar, Ja ho veus que jo tinc corda. No, no.
però és que des del 2016 estem treballant molt alineats amb els objectius de desenvolupament sostenible. Ens n'hem fet tres de propis, que és el número 3, l'11 i el 12, comerç i consum responsable per una societat també sostenible i bàsicament per la salut i el benestar. I creiem que el mercat, aquest és el seu valor afegit, el mercat municipal de Manlleu pot oferir doncs, això, el coneixement, l'experiència i sobretot producte de proximitat i de qualitat. Molt bé. Un dels titulars d'en César, crec recordar, no recordo, deia que un 46% de la gent d'aquest país no fa esport. Suposo que això, gràcies al mercat de Manlleu, a casa vostra es redueix. Doncs sí. Et convido que vinguis el 10 de desembre, que fem una caminada. Això us ho volia dir. Encara ets la primera que ens convida. Jo pensava que tots ens convidaríeu, però de moment no ho heu fet. En els 30 segons ens podreu convidar, d'acord? Molt bé. Escolta, Olga, gràcies. A vosaltres. Josep, faig un salt. Ho hem pactat una miqueta així, perquè després presentaré en Josep Bou, que ell és més de la banda de l'operador, no diré privat, sinó retailer, i presento l'Ignasi Arce. Aviam, l'Ignasi primerament l'hem de felicitar avui, no perquè hagi sigut pa ni res, sinó perquè el mercat de Montgat fa 3 anys, eh que sí? Així sí. Felicitats per la part que et pertoca. I a mi m'agradaria que ens expliquessis, el vostre és un model diferent, no? A més, he pogut constatar llegint una miqueta que això del lloc on esteu a Montgat, m'explicava en Josep, estava en el no nada, no? En el vacío, allò de dir, de cop i volta heu creat, heu fet una polaritat, crec que comercial, econòmic, singular, en un espai de Montgat que estava una mica deixat de la mà de Déu. No sé si és així, però en tot cas a mi m'agradaria, si ens ho contextualitzes i ens expliques una mica per això, Ignasi. Correcte, Oriol, gràcies. Gràcies als companys i gràcies a tots els assistents. Bueno, em dic Ignasi Arce, sóc el promotor i soci actual de l'empresa concessionària del mercat de Montgat, Merca Montgat. M'acompanyen 4 persones, que és l'Emili Fontanils, que és el meu soci, la Ruth, que és la gerent, la Cristina i en Jordi, que estan, podríem dir, dins del back office de la companyia. Així mateix he trobat també aquí 2 companys, de FICAT i d'Auste, que en el seu moment ens van ajudar a tirar-ho endavant. El mercat de Montgat és un innovador concepte comercial en el format de mercat municipal. Des de la perspectiva de la Generalitat és un gran equipament comercial, encara que està en un municipi inferior a 25.000 habitants. Està adaptat als nous temps i la seva conceptualització, que vull fer, per mi és molt important, els fonaments, no? Com es fa el concepte? Es va basar en criteris d'anàlisi exhaustiva, des d'una perspectiva de mercat, analitzant molt bé l'oferta i la demanda, des d'uns aspectes tècnics, que l'equipament complís una sèrie de requisits que són buscats avui en dia, des d'una perspectiva econòmica que fos sostenible i des d'una perspectiva jurídica. Després entraré una miqueta més en detall. La fórmula de gestió, com bé comentava Oriol, és indirecta, on la iniciativa privada som els que agafem el risc de la promoció i de la futura gestió. El mercat de Montgat té molt bona accessibilitat, com el seu nom indica està al municipi de Montgat, al Baix Maresme, llinda amb els municipis de Badalona, Tiana, Masnou i Alella, i està dins de l'àrea metropolitana de Barcelona. Té més d'un milió de visitants a l'any i el municipi, perquè us feu una idea, són 11.000 habitants i en canvi captem una àrea d'influència d'unes 50.000 persones. Després arribarem a veure com un municipi de 10.000 tenim una àrea lo suficientment àmplia. I trobem unes 20 parades o locals, com jo els hi comento moltes vegades, es complementen perfectament entre ells, no hi ha cap que es canibalitzi i tenim un supermercat Mercadona. L'horari és ininterromput, de 9 a 21, de dilluns a dissabte, i els diumenges s'obren els locals de serveis i d'hostaleria. Disposa d'eines per mesurar. Per nosaltres és fonamental poder mesurar. Per poder gestionar hem de tenir unes eines de mesura, des del que són afluències, coneixem les facturacions diàries de tots els comerciants, sabem els cotxes que ens entren i quan repeteixen, i fem seguiment de xarxes socials. O sigui, tot això se'ns permet prendre decisions molt àgils. Amb el seu conjunt disposem de 4.500 metres construïts, tenim 200 places de pàrquing i el que hem aconseguit és crear uns espais verds, unes zones infantils, terrasses de restauració que comparteixen el mercat de Montgat amb un bonic punt de trobada social. Jo personalment us explico la meva experiència. Jo fa 25 anys em dedico al món dels equipaments comercials. Jo moltes vegades no sé on comença un eix comercial, on comença un outlet, on comença un mercat municipal. El que sí que sé, el que vaig aprendre fa 25 anys, quan vaig entrar en un centre comercial a Sant Cugat, en aquest cas, que davant d'un prica de 20.000 metres quadrats es va posar un xarcuter, l'Andreu Xarcuters, es va posar un peixater, el Rivera Manero, es va posar una fruiteria, i vaig veure com les segones, terceres generacions, que eren en aquell cas, a principis dels 90, competien perfectament amb el món de l'hipermercat. He crescut durant 25 anys en aquest sector, un sector que ja és madur, un sector que ja no funciona, i des del punt de vista del mercat de Montgat,
doncs farà uns 5 anys em va trucar l'alcalde del municipi i em diu: Ignasi, tinc un sol aquí, sé que et dediques a aquest món, estàs vivint fora, he viscut molts anys a Madrid, a altres països, i sí que em va dir: m'agradaria que posessis la teva experiència a servei del municipi. A mi va ser una cosa que em va engrescar molt, i és quan em vaig ficar una miqueta amb el món dels mercats. Aquí veig l'Eduard Escofet, me'n recordo que vaig recórrer doncs, el mercat del Ninot en aquell moment, vaig estar en mercats de la Diputació, en mercats de l'Ajuntament de Barcelona. Em vaig formar, molts em deien: Ignasi, no estàs fent un mercat. Dic: no, és que jo estic fent doncs, un mercat adaptat als nous temps i sobretot al municipi en el que estic. Dic: és que un mercat ha de tenir 4 peixateries, ha de tenir 4 friteries. Dic: home, nosaltres estem en un municipi d'11.000 habitants i jo crec que el que hem de fer... Tenim un ancla, no és la locomotora actualment, però l'ancla va ser el supermercat Mercadona en aquell cas. Vaig fer un bon anàlisi, un anàlisi de mercat, sobretot realment si hi havia demanda, no? Demanda no només del client que va comprar, sinó demanda d'operadors que volguessin jugar amb mi pues, a aquesta andadura, no? Aquí tinc un exemple, que és la família Bou-Bos, no? Empreses centenàries que veien el supermercat com una oportunitat i com una amenaça. A mi venien comerciants que em deien: no, Ignasi, jo no vull venir perquè obriu 12 hores seguides. Dic: bueno, pues, és el nostre model, no sé si funcionarà o no funcionarà. Això sí que els hi deia sempre, els que van apostar, que sobretot primer és la vida i després és la feina, no? Que realment els que van venir, els comerciants tradicionals del poble que van voler apostar per aquest model, a tots els hi vam demanar un pla de negoci, on realment les seves hores de dedicació no fossin més de les 8 hores reglamentàries i que poguessin continuar amb els seus hobbies, que no es tractava d'estar 12 hores de forma interrompuda. Sí que és cert que a dia d'avui pues, el mercat, hem de dir, avui compleix, avui encara és un bebè que s'està fent gran, té 3 anyets, sí que és cert que estem en creixements del 20% en afluències i en facturacions, però el que us volia dir que per mi els fonaments dels projectes són fonamentals, realment que hi hagi una bona demanda, no només de clients sinó d'operadors. El tema jurídic, per mi l'administració en aquell moment va tenir clar que no volia un model de gestió directa. L'Ajuntament va ser fidel amb si mateix i va dir: jo no sé fer mercats, no sé gestionar mercats, vull que la iniciativa privada sigui la que ens ajudi. I vam crear un reglament de funcionament del mercat, que per mi és l'alma mater del projecte, no? És un reglament defensant els interessos del poble, on sí que ens marcaven pues, que hi havien d'haver 5 activitats obligatòries, perquè si no, no seria un mercat, no? Però a partir d'aquí és un model, un reglament molt flexible, que ens permet a nosaltres com a iniciativa privada prendre decisions de forma molt àgils. Això és, i després, des del punt de vista de l'operador, també tenir, nosaltres som un únic concessionari i els operadors, els nostres llogaters, tenen contractes de lloguer, com poden tenir en un carrer, en un eix comercial, i de 15 anys d'obligat compliment, però sí que, sobretot, vela per l'interès general sobre l'interès particular. La condició humana per circumstàncies som egoistes, no? Pues si hi ha un que no obre, que no funciona pel matí, pues vol obrir només per la tarda i viceversa, no? En aquest cas també vam tenir clar les eines jurídiques. I després sobretot que fos sostenible, que realment nosaltres, jo em considero un immobiliari molt vinculat al món comercial, però que realment la inversió es pogués amortitzar, no? I una miqueta pues, és l'exemple, no? Estem a dia d'avui i jo crec que... No, ja està, sí, jo perfecte. Crec que està molt bé. Has explicat sí. moltes coses. Sí. Jo potser només com a petit sí, detall alguna cosa que potser la podries plantejar una sí. mica perquè comença a tenir un cert pes en el debat diari. Sí. Has parlat que això de disposar d'informació del consumidor és un element que el teniu, no? Feu sistemes de comptejos... Sí. No sé si pot ser una mica correcte, més sí. específic i jo, sí. i aquí és una pregunta que et faig jo directament, interpreteu aquestes dades? Perquè veiem que molta gent comença a fer comptejos, disposa de dades, fins a quin punt aquestes dades, aquest big data, si és que l'equivalent així, es converteixen a smart, és a dir, es converteixen a aplicable. M'agradaria si poguessis fer una mica aquesta reflexió i després ja tindrem temps del debat amb tothom. Jo he treballat molt amb el món anglosaxó, a Holanda també sobretot, i sempre em deien que no es pot... el que no es pot mesurar no es pot gestionar, no? I per mi sempre ha sigut important. Ara estem en un moment que tot és molt ràpid. Sí que és cert que tenim uns bons fonaments, però també és cert que amb el tram explotació del projecte que és, doncs és fonamental disposar de dades del comportament del client. Nosaltres és curiós, tenim un mercat que el moment màxim de màxima afluència és d'una franja horària de les 5 a les 8 de la tarda. És un mercat, però realment no sé, disposem, bueno, aquestes dades ens permeten doncs, prendre accions, no? I quan un cotxe repeteix la seva visita durant una setmana o durant un mes o durant... Pues sí, avui en dia hi ha mecanismes, sí que és cert, com us comentava, vinc d'un món que és el món del gran equipament comercial, un món que és o gran, o hem d'anar al nostre model... Deies que creixeu a dos dígits, m'ha semblat que deies al principi... Sí, estem en un moment de la creació, sí que és cert que arribarà un moment que tocarem sostre perquè estem limitats, tenim una àrea d'influència que està limitada, però sí, per sort hem tingut... Bueno, i aquí tenim exemples, i clar, ho podem mesurar i ho podem dir, no? Perfecte. Però sí que és cert que...
que ens queda molta proactivitat per davant perquè les coses no es fan soles. Molt bé, ho tallo aquí de moment perquè vaig intentant controlar el temps. Marxem per una estona dels mercats des de l'òptica de la gestió i presento en Josep Bou. Li deia, bueno, no és tant de mercats. Jo en Joan et vull fer una altra pregunta que ara ho escoltava, abans parlava amb tu i el teu germà. Com pot ser que al cap de 156 anys seguim oberts, no? És dir, això és una pregunta, és dir, 156 són molts anys, no? És allò de dir, estarem en no sé quina generació, i en tot cas, com a primer punt, i això és una pregunta en retòric, vull dir que pots respondre en cap altres vies, està molt bé veure com teniu diferents parades, una la teniu en un mercat com és el mercat, crec que és el mercat del Clot, perdona, i l'altre el mercat de Montgat. Jo he pogut veure la vostra parada per la vostra web i és senzillament impressionant, com també ho són moltes, segurament molts establiments del sector xarcuter, però, i a més teniu establiments a fora de mercats, no? Per tant, aquí tens una visió molt àmplia que et dona per molta estona, però sigui com sigui, com segurament aquests 156 anys de convivència és perquè alguna cosa esteu fent a nivell d'adaptar-vos al consumidor, no? Pels paradistes que hi hagin aquí avui, què els hi podem dir com a bona pràctica? Està mirant amb cara de mataré després. No sé exactament què hem fet bé o què hem fet malament. Però és un bon punt per la partida. El que sí que és veritat és que portem 156 anys i encara estem vius. O sigui, nosaltres som la sisena generació i encara estem vius. I que jo crec que això és molt. Nosaltres vam néixer, sempre hem estat lligats a mercats municipals. O sigui, nosaltres vam néixer el mercat del Clot va néixer amb nosaltres. O sigui, nosaltres el mercat del Clot, quan un mercat centenari, quan es va constituir, estàvem allà. Nosaltres vam formar part, o sigui, vam créixer també, o sigui, vam néixer amb el mercat del Carmel i amb el mercat de Sant Martí. Ara ja no estem al mercat del Carmel i al mercat de Sant Martí. Estem, la nostra última aventura és el mercat de Montgat, un mercat amb uns conceptes diferents. També tenim botiga fora al carrer i jo diria que el secret és l'adaptació constant en aquests 150 anys de tot. O sigui, nosaltres hem vist passar totes les administracions possibles, hem vist passar tots els plans de negoci possibles de mercats, hem vist passar tots els dinamitzadors possibles, i jo sí que us diria, poder trobo faltar una mica en aquest congrés de mercats la tercera pota, no? O sigui, una pota seria l'administració, una altra pota seria la gestió i l'altra pota, que són els que sempre hi som, hem sigut sempre i serem, i segurament passaran les administracions i passaran els gestors i encara serem, que serem els paradistes, vale? I a vegades també veiem que se'ns exigeix tot, o sigui, el mercat ho ha de ser tot, o sigui, no només hem de donar bon producte, no només hem de ser els millors, hem de tindre preus i hem de tindre tot, sinó que a més hem de ser sostenibles, hem de ser solidaris, hem de ser no sé què, i a vegades se'ns exigeix tant en els mercats, vull dir que a vegades els paradistes diem, escolta'm, nosaltres tenim els nostres límits, perquè nosaltres al final formem part d'una activitat econòmica, i a vegades, no ho sé, tampoc se'ns té tant en compte. El secret, pues, sempre l'adaptació constant que hem fet nosaltres amb els nostres productes, amb els nostres mostradors, dir que l'hem de fer sempre, independentment de les polítiques o de les gestions. Per exemple, com comentava l'Ignasi, la importància de tindre de les dades. O sigui, per exemple, nosaltres al mercat de Montgat cada any em s'entrega un informe sobre tots els aspectes econòmics d'afluència que nosaltres utilitzem i que nosaltres fem servir, que ens serveix per adaptar productes i adaptar horaris. Per començar, jo crec que podem anar. Molt bé. Intento gestionar el temps. No hem acabat encara. Jo voldria començar a fer una mica de reflexió durant 10 minuts amb vosaltres. Intentéssim posar ordre amb tot això, d'acord? A mi m'agradaria que m'expliquéssiu dues coses. Voldria vincular amb la ponència d'abans d'en Màxim López. Deia que un dels reptes, per exemple, que tindrem majúsculs és un dels reptes, és tot el tema dels horaris. Jo llegint, m'ha semblat que en general vosaltres això dels horaris ho esteu portant molt bé.
I m'agradaria saber si aquest rep ja és hora de consolidació, ja és hora de deixar de parlar d'horaris i ja hem de dir obertament a tothom que vosaltres que teniu aquesta experiència en horaris, l'horari és un factor, ja no sé si d'èxit, sinó de no fracàs. No sé, una miqueta, això com a pregunta 1, com a reflexió 2, i així segurament si tots 5 hem de respondre del mateix, si us en faig un parell perquè us desenvolupeu allà us sembli millor, sentia fa poc algú que deia, ostres, els mercats ja no són els motors comercials de les ciutats, no? I deia, no, diu, no, no, diu, són els motors socials i econòmics. A mi m'ha semblat que esteu deixant de parlar, a grans trets, de dinamització comercial i de campanyes i que esteu parlant molt de relació, d'imatge estructural, de ciutadania, de temes esportius, etc, etc, etc. M'agradaria una mica la vostra reflexió en aquest tema i a on vulgueu vosaltres d'això. Tinc més preguntes, si voleu, no patiu. I ara sí que us deixo que comenceu per on vulgueu. Bueno, si voleu, sí. Jo des de la meva perspectiva, per mi l'èxit al final són... Nosaltres l'únic que oferim és un espai on la gent vagi a comprar i es trobi còmode i que tingui aquesta experiència interessant i que abans comentàvem que el nostre temps és limitat i que en un moment, en un mateix espai ens trobem pues, el món del supermercat i el món del paradista. Abans comentàvem, semblaven que els dos mons anaven separats, però jo crec que poden anar perfectament conjuntament. I amb això us vull dir que per mi les claus de l'èxit passen per tenir bons operadors que vulguin jugar, adaptar-se als nous temps i tenir un espai que faci fàcil la compra. Si estàs en espais allunyats de la trama urbana, com és el nostre cas, som un municipi petitó, doncs necessitem bones places d'aparcament i quan entris el primer que vegis és que puguis aparcar, etc. O sigui, i a partir d'aquí la dinamització, doncs sí, és important, però moltes vegades a mi em diuen que ens costa, dinamitzem i ens costa que les coses funcionin. Jo per això crec que una de les claus també és tenir bons fonaments. No? Si tens les eines de gestió, l'altre és molt més fàcil. Els horaris els teneu clars, no? Els horaris estan clars i van jugar tots. Al final eren unes condicions indispensables que realment el comerciant sí que és cert que hi ha hores valle, però bueno, l'interès general ha de prevaleixer sobre el particular. Jo posaré un exemple, sempre que quan vaig formar en aquest món, els vaig dir als meus pares, escolta, aneu al mercat del Ninot que acabo d'obrir un dissabte per la tarda. I diu, hem anat i només ens hem trobat la xarcuteria Escofet i el Mercadona obert. Ostres, algú passa, no? Que vull dir, l'horari, sí, apostem per anar a horaris interromputs, perquè realment considerem que és el que ens demana el client. Molt bé, t'estic burxant perquè generem debat després amb la gent. Ja m'ha agradat això que has dit d'un determinat mercat, aviam si generem aquest debat. Ignasi, gràcies. Breument amb tema horaris, o sigui, nosaltres al mercat de Montgat l'horari és de 9 a 9 de dilluns a dissabte com a títol d'exemple, o sigui, nosaltres a les nostres botigues que no tenim en mercats el nostre horari és de 9 a 9, i l'únic que fem és que el dissabte a la tarda tanquem, però obrim el diumenge fent oferta de plats cuinats. Jo crec que si ens volem convertir en una àgora, hem de fer l'àgora quan el consumidor vol vindre, no quan és la nostra conveniència, i hem d'estar oberts a diferents tipus i a diferents tipus de consumidor, que no quan vinguin que ens trobin tancats i no li puguem donar oferta. Doncs nosaltres tornem a ser l'excepció i anem una mica al revés. Nosaltres només obrim a les tardes, dimarts, dijous i divendres, de 4 a 8 i cada dia de dilluns a dissabte de 8 a 2 del migdia. Vam provar de fer això, un canvi d'horaris, allargar l'horari, però el 100% dels paradistes del mercat de Manlleu són propietaris de la parada. És un negoci familiar que com a molt tenen la dona o una filla que està treballant allà amb ells, i això implicava ampliar l'horari, doncs, bueno, incrementar els gastos, les despeses també, i molts d'aquests negocis no s'ho podien permetre. Estàvem aquí que sí, que sí, no, i al final vam optar, doncs, què tal si fem la reforma horària? En lloc d'obrir a les 8 del matí, perquè a les 8 del matí ens en venen 3, que poden esperar-se tranquil·lament fins a les 9, doncs en lloc d'obrir a les 8 del matí, obrim a les 9 i allarguem al migdia, tanquem a les 4 de la tarda. Amb això captàvem tot el públic que teníem al voltant de professors de les escoles, bancs, entitats financeres i això, i ens permetia que els mateixos paradistes no haguessin de ser a les 6 del matí els obradors a preparar tot el gènere. És una prova pilot, i tenim més o menys un 80% dels paradistes convençuts de fer-ho, l'altre 20% que és el grup
fort. Aquest ens està posant més difícil, però és el repte del 2020. Molt bé. I pel que fa a dinamització comercial, nosaltres en continuem fent, sempre en col·laboració amb les altres associacions de comerciants de Manlleu, el MAP, i sempre de la mà també de l'Ajuntament. Vull dir, ens assumem a qualsevol iniciativa que surti. Molt bé. Per exemple, el local comercial que també teníem buit, el vam cedir a l'altra associació de comerciants perquè hi fes un pop-up, una botiga efímera. Durant un mes i anàvem passant durant tot l'any diferents comerços de Manlleu que estaven en unes altres zones, no són veïns pròpiament del barri, i la veritat és que vam aconseguir que vingués gent al mercat que no havia vingut mai i que aquests mateixos clients d'aquestes botigues coneguessin el mercat. Veig que Manlleu sou pop-up, perquè en tot Manlleu Galeria d'Art veig que aquest concepte d'obrir botiga i tancar el pop-up. Això, jo com a moderador no volia monitoritzar tot en els horaris, he de dir també, perquè m'agrada molt vincular, que en la penúltima transparència d'en Màxim sortia aquella fantàstica imatge del mercat de Sant Antoni, i a mi, més que veure la vista d'ocell, m'agradava veure com allà als voltants hi havia gent, no? Llavors això implica la relació dels espais urbans, no? L'espai urbà té un paper tan important en aquest sentit, el veieu així que els mercats s'han de construir, i això ho dic ja una mica per tu i sobretot per la gent que ve a Tarragona, que tenen un espai urbà fora. T'ho dic per no, si voleu fer algun breu incís de l'horari també, però jo crec que ja ha quedat una mica palès. A veure, nosaltres també marquem una mica la diferència, com deia Manlleu també, pel tema horaris, molt ràpidament. El mercat de Sal obre 3 tardes la setmana, dimecres, dijous, divendres, de 5 a 8, de 5 a 9 els divendres i tots els matins a partir de les 8. S'estan replantejant algunes coses. El tema de les dades, que només m'ho vull referir a mi, sí que és molt important, però no tot arreu es pot aconseguir. En el cas de Sal, i ho lligo també amb el tema social, està envoltat de 2 places. Això, si sumem que es trobem en una zona on hi ha molta immigració, aquelles places són lloc de trobada dels pares, de les mares, dels nens, i està a mig camí també de les escoles, de l'escola cap a la vivenda. Llavors, intentar posar qualsevol aparell per comptar persones o per mesurar, que ens ho havíem plantejat, és impossible, perquè allò és un carrer més. Llavors és un lloc de pas. Per tant, les dades que en trauríem no serien fiables i és impossible, ens hem de fiar més del que els propis paradistes van recollint, i com que som una gran família, dic jo, perquè són poquets, és més fàcil també de recollir-los que en un mercat segurament molt més gran. Pel tema que deies de la dinamització, perquè estem acostumats a parlar de dinamització, però és que ara jo m'agrada més parlar de comunicació. Si no ho expliquem, allò que estem fent, i que estem fent bé, si no ho sabem comunicar bé, per tant ho treballem, la gent no vindrà. Per tant, hem de sortir fora, hem de comunicar, hem de crear experiències noves via, podem dir dinamització, per què no, una desfilada, una sessió de batch cooking, un personal shopper, com deia jo, market, o qualsevol altra activitat. Llavors s'ha de comunicar, i això és dinamització, li direm un altre nom el que vulguem, però és dinamització, és promoció. També hem de cuidar l'imatge, i no només la del conjunt del mercat, sinó també la dels propis paradistes. La primera cosa que els vaig dir jo quan vaig arribar va ser: mireu-vos el melic, perquè és que també s'ha dit, diuen que se'ls moren, alguns em deien, se'n moren els clients, allò que dèiem de l'edat, no? Jo dic, bé, però voleu un client jove, voleu un client nou, i podem fer aquí moltes coses modernes i li podem començar a donar noms d'aquests que estan de moda, però aquest client que aconseguirem que vingui, quan vingui aquí el que vegi li agradarà prou per tornar, perquè que vingui una vegada no n'hi ha prou. Llavors la dinamització canvia una mica, no? Té una altra dimensió en aquest sentit, i és una continuïtat i hem de treballar més en aquesta línia. Quedo amb això d'una nova dimensió, la dinamització, potser serà objecte de noves taules. Marta, gràcies. La gent de Tarragona, amb aquest espai de davant tan gran... A veure què dic, perquè aquí hi ha paradistes i el tema horaris ha sigut un tema realment conflictiu. En principi es compleix de dilluns a dissabte al migdia, dissabte a la tarda no hem aconseguit que obrin la majoria de parades tal com vam promoure amb el reglament de mercats. Ara el que intentem és que si
com que ens han sumat des del minut 1 amb totes les entitats de la ciutat per implicar-nos en el que és la dinamització, Tarragona és una ciutat bastant viva, el que fem és que el mercat sigui l'aparador de tot el que passa a la ciutat. Llavors estem enfocant bastant que totes aquestes accions es facin dissabte a la tarda per una miqueta aixecar-lo una mica. Daniel, no sé si tens cas de venir a fer això. Sí, i ara com a taula rodona, si em permets, generar una miqueta de controvèrsia. Ara. Vale. Si no ho he entès malament, vosaltres heu muntat un mercat des d'un punt de vista d'iniciativa privada i heu muntat un mercat, no? Funciona, no? Sí. Nosaltres som un mercat municipal. L'únic que, al igual que altres serveis municipals, estan privatitzats i l'Ajuntament va tenir clar que ells no sabien gestionar un mercat, ni tenien eines suficients i van passar-li el risc. Vale, doncs, no sé si m'equivoco, però diguem, sí. Tal com l'has explicat, jo tinc la sensació que vosaltres prioritzàveu el model de negoci era el mercat, no? Teníeu com un model de negoci. I a l'Ajuntament de Tarragona això va ser una miqueta al revés. O sigui, es va prioritzar que el mercat fos un motor social, cultural, integrador, gastronòmic de la ciutat de Tarragona. I l'eina que fèiem servir, o que fem servir, és la comercial, el mercat, els venedors que venen el seu producte. I òbviament que s'han de guanyar la vida, però tot el mercat prioritza aquest altre aspectes. Doncs com? Doncs perquè el producte que es ven doncs ha de ser de proximitat, de qualitat, ha de ser ecològic. Quan es ven procurem doncs que la gent aprengui a fer les seves receptes, el paradista té molta proximitat amb el client, ensenyem a les escoles quan venen per educar-los. Tot basat en el motor de que sigui un espai, com dèiem, social, cultural, gastronòmic, i que amb aquests anys que ja ens hem posicionat una mica com a mercat, a dins del mercat, ara volem explotar a fora. Entenc que la majoria de mercats tenen places, l'Oriol ho explicava, no? Nosaltres tenim un espai que quan vam remodelar el mercat també vam remodelar l'entorn, sobretot una plaça a davant que és bastant diàfana i que està pensada també per fer activitats, que jo sempre explico que són activitats econòmico-culturals, o sigui, està clar que la gent ve a fer una activitat econòmica, però també són activitats culturals, inclús hi ha moltes fires socials, i això fa que, mica a mica, molt breument, la xarxa del mercat s'està extenent a tot el barri. Ja està. No, molt ràpidament, sí, i així donem pas a... Realment sí, al final s'han de tenir en compte diverses justificacions des del punt de vista social, no per suposat, però hem de buscar l'equilibri també, les coses han de ser sostenibles. Jo no sé si el vostre mercat amb el temps, la inversió és retornable amb el temps, que no. Per això és que al final nosaltres el que vam buscar és un equilibri, evitar l'efecte fuga, etc. Molt bé. Generàvem aquest debat que em semblava interessant, però jo diria que per temps ens toca compartir amb el públic. Val? Per tant, després us demanaré mig minut de conclusió i tot plegat, però és hora de dubtes que us hagueu quedat, coses que vulgueu preguntar. Si no, dic que preguntarem nosaltres què els ha semblat. Què us sembla? Vinga. No hi ha cap pregunta, hem de trencar el gel nosaltres, aviam, s'aixeca alguna mà per allà. Manel. Hola, què tal? Per trencar el gel. Aquesta és una pregunta a l'Ignasi i al Joan, que des d'aquí els vull felicitar pel seu projecte, que vam tenir la sort de compartir amb ells. I per una banda, la pregunta que seria pel Joan era, evidentment el mercat de Montgat és un mercat singular, vale? La percepció que tenen els clients del mercat de Montgat és que allò és un mercat? I ara la pregunta pel Ignasi, la percepció que tenen els paradistes és que aquell espai és un mercat municipal? És una doble pregunta, vale? Gràcies. Totalment, o sigui, la gent, el mercat de Montgat s'ha fet un lloc, no existia i s'ha fet un lloc, i a més, o sigui, és un projecte pensat per una activitat econòmica i s'ha fet l'àgora del mercat, o sigui, l'àgora del poble, s'ha fet l'àgora del municipi, o sigui, sense pretendre-ho, o sigui, s'ha fet, o sigui, totes les associacions de Montgat venen a parar allà, i tenim una escola al costat, o sigui, la plaça que s'ha fet, vull dir, que acompanya el mercat, ha passat a ser la plaça del poble, o sigui, jo crec que tot el poble de Montgat passa per allà, o sigui, s'ha fet la dinamització volguent-ho i buscant activitats, però realment s'ha fet, o sigui, la gent va al mercat de Montgat.
Sí. Bueno, contestant a la teva pregunta, realment considerem que sí és un mercat. És un mercat municipal adaptat als nous temps. Potser sí que hauríem de canviar la definició de fa 100, 150 anys que en teníem com a mercat, però la cohesió, bueno, com bé saps, s'ha complert i entenem que sí, que és un mercat adaptat als nous temps, on tenim un operador gran i que també està competint amb el món del supermercat. El món del supermercat, doncs preferim tenir-lo dins de casa que tenir-lo fora. Preferim tenir, no sé, tenim Amazon actualment dins del mercat. Sí, Amazon és una competència, però també captarem una sèrie de clients que són clients d'Amazon i que vindran a nosaltres, no? Tot aquest tipus de coses ens agrada i encara ens queda molt de camí per fer. Molt bé. Més preguntes? Tenim 60 segons, així veureu com sortirà. No, no. Molt bé. Escolta, jo sí que em voldria fer una abans per acabar aquesta soneta que ens queda, després fer una mica de resum. A la primera ponència es deia d'aquesta necessitat de guanyar quota i fer front a la gran distribució i intentar generar aquesta capacitat de repte. Això implica d'una manera o altra que els nostres operadors, i no miro tu i general, sinó miro tothom, és a dir, han d'estar formats, han d'estar preparats. A vegades sembla que costa, no?, que fem formació per periodistes i els hi costa anar-hi. Com ho veieu això? És que costa perquè creuen que no hi estan adaptats? Avui ens deien que ens hem d'adaptar més i per tant aquest és un repte de dir no és prou amb la formació i en altres qüestions? Creieu que estem prou adaptats, que som prou competitius? Perquè els reptes són majúsculs. Només d'explicar tres quarts d'hora aquesta ponència te n'adones que les situacions de compra, l'enfoc situacional, la manera de comprar per conveniència, per salut, per una cosa és tan complexa que jo no sé fins a quin punt tots els operadors tot això ho tenen molt clar. Què feu a partir d'aquí? Què podem fer? A veure, jo penso sempre que algú que la formació és necessària i abans us deia, no?, que només d'arribar els hi vaig dir que es miressin al melic, doncs va en aquesta línia, no? Han de ser conscients de que s'han de formar. De fet, hem aconseguit fer més formació que no s'havia fet mai al mercat i els he aconseguit treure'ls fora, perquè és molt difícil treure un periodista del mercat perquè treballen moltes hores i fora de les hores que tenen obert hi ha tot el temps de preparació que tenen abans d'obrir la parada, no? Llavors els hi costa. La solució és posar-los-hi fàcil, és apropar-los-hi, és portar-los-hi en el mateix mercat. Al mercat de Salt tenim la sort de tenir l'aula de cuina que està preparada també per fer una formació, però és que al mateix temps els hi ha demanat una formació específica a cadascun d'ells, que ara començarem segurament, a veure si ens sortim aquest 2020, començar a desenvolupar una formació individual. Mm-hmm. Perquè és aquella formació que els hi arriba de veritat. Perquè si jo me'ls emporto a l'aula de cuina i els hi fem un cansat molt i els hi fa la gran xerrada, quan surtin d'allà aquella aula després d'una hora, una hora i mitja, la meitat de les coses se'ls hauran oblidat. Llavors no els aplicaran. Llavors, jo penso que és molt més efectiva poder fer una formació a la seva parada, encara que sigui mitja hora, i d'aquí dos mesos en fem mitja hora més, que no pas fer grans cursos de formació. En aquest cas, amb coses més globals, i però el que és específic de cada parada, que és allò que els hagi d'ajudar a adaptar-se, a canviar la imatge, a canviar la col·locació dels productes fins i tot, perquè tenim la sort que hi ha el Mercadona, que per arribar a dins del Mercadona han de passar per totes les parades del mercat. Jo sempre els dic, heu d'aconseguir que aquelles persones que no venen per vosaltres i van al Mercadona, quan passin per davant de la vostra parada, girin el cap. Per tant, això ho hem d'aconseguir treballant cada dia amb ells i amb molta paciència, però la formació és bàsica i imprescindible, evidentment. Volia comentar que nosaltres tenim un projecte que l'estem gestant i és perquè tenim un altre mercat, el mercat de Torreforta, i tenim un espai disponible, i una de les demandes que ens demanen molts paradistes és que no troben personal qualificat a les seves parades, o sigui que no hi ha una formació. I ens estàvem plantejant parlar, doncs, amb diferents instituts de la ciutat i fer com una escola d'oficis, i una mica que els propis paradistes, que això l'altre dia en parlàvem dos o tres, que em deien que fins i tot si promoguéssim nosaltres una escola d'oficis, ells mateixos vindrien a donar les classes. Mm-hmm. Llavors, bueno, una mica doncs, amb aquesta línia de formació. Molt bé. Olga, no sé si vols fer alguna
formació en general? Bueno, tema formació, ja ho ha comentat la Marta, el que funciona realment és la formació in situ, que ells no s'hagin de desplaçar gaire i si no convertir-ho en un viatge així retail, que ens agrada molt a Manlleu, que és la manera que ells, bueno, també tenen un moment d'oci, no? Juntament amb el conèixer experiències i veure coses. I també coincideixo amb els companys de Tarragona que el problema que tenim realment és per trobar gent qualificada per venir a despatxar les parades. Llavors aquí des de Manlleu, per exemple, estirem qualsevol iniciativa que surti de l'Ajuntament. Ara tenim un programa de pràctiques obert, de fet, que estem formant amb gent jove que es vulgui formar com a carnisser i xarcuter. El problema és que no aconseguim el nombre d'alumnes per tirar-ho endavant. Però bueno, hi ha altres programes com els PFIs, els PQPIs, per exemple, que també els tenim nosaltres allà a l'aula, que s'estan formant com a auxiliars de restauració. Passen durant tot l'any el curs lectiu uns 15 nanos. D'aquests 15 n'hi ha dos o tres que continuen a l'escola d'hostaleria, per exemple, i després s'incorporen als comerços del mercat. Vull dir que anem buscant sinergies també, sempre, o a les escoles, quan tenen l'espai obert aquest, no sé com en dieu aquí, però a Manlleu almenys és l'aula oberta, nanos que no són capaços de seguir el ritme habitual d'una classe de 8 hores seguides, doncs fan unes quantes hores i venen a fer pràctiques al mercat. Aprenen un ofici i n'hi ha hagut alguns que a través d'això doncs, bueno, han descobert que es poden dedicar a una altra cosa. Molt bé. Joan, em sembla que volia dir. Joan és la persona que crec que representa l'empresariat, per tant estarà bé. Ho veig des de l'altra banda, no? O sigui, la formació és indispensable. Nosaltres probablement no haguéssim fet l'any 156 si no haguéssim format el nostre personal. Sí que és cert que s'han de buscar espais, o sigui, per exemple, les associacions o els gremis i tot això cada vegada tenen més dificultat, cada vegada tenen menys socis, cada vegada tenen menys agremiats. Els espais del comerç tradicional, o sigui, cada vegada van minvant. Segurament el màxim es podria dir la quantitat de botiga tradicional que s'ha perdut en el mercat i s'ha passat a gran superfície. Llavors, bueno, som un col·lectiu que cada vegada estem perdent més. Sí que continuem tenint 40 mercats, però a l'espai dels tradicionals, a l'espai dels que ho donem bo, fresc i local, cada vegada som menys, o sigui, cada vegada som menys. I sí que ens hem de formar, però no només amb el nostre ofici, que això ja ho fem, i ho fem des dels gremis i les associacions, també es necessita una formació empresarial, o sigui, que la gent sàpiga que portar una parada és un negoci i hi ha tota una sèrie de fets que s'han de saber que abans es podia passar només obrir, o sigui, ara avui en dia obrir la persiana no n'hi ha prou, o sigui, s'ha de fer tota una feina de formació importantíssima a tots els nivells. Molt bé. Anem tancant, faig una mica de resum. Heu dit moltes coses, si jo les intentés posar en ordre, veig que hem parlat d'estructura dels mercats, d'imatge, hem parlat de dinamització, d'experimentació, d'horaris, d'espais urbans, salut, convivència. Vaja, suposo una mica, per això li diuen els mercats increïbles, no? Però amb dues, tres paraules, com veieu els mercats en el futur? Quines paraules, com els definiríeu? Com veieu aquest futur de mercats? Cap on van els reptes? 30 segons. Això és de debat electoral. Bueno, el nostre objectiu és ser un mercat responsable. Molt bé, perfecte. I sobretot posar al centre les persones, o sigui, tot el que nosaltres fem al mercat és sempre pensant en el nostre client i en la ciutadania en general de Manlleu. Si em permets un segon, és que abans ho he vist el company de Vitòria, nosaltres hem fet una prova pilot també amb tricicles per portar la compra a domicili, però aquest projecte al final s'ha convertit en un acompanyament, en una activitat terapèutica per la gent gran, aquest públic sènior que tenim al mercat. Doncs al final vam acabar anant a casa seva a recollir-los, portar-los al mercat, portar-los al metge i acompanyar-los fins a casa amb la compra. O sigui, prenem nota. Aquesta tasca social per nosaltres és molt important. Va. Mira, fa una estona que dèiem que coincidíem amb moltes coses, però és cert, eh? Nosaltres també des del mercat de Salt acompanyem els nostres avis, els que venen cada dia per allà a l'entorn. Jo molt breument, jo és que sempre soc molt optimista, jo penso que els mercats estan en el seu millor moment,
Estem en un moment que sobretot els temes, abans parlàvem, sostenibilitat, medi ambient, salut, compra de proximitat, això és una oportunitat i no la podem deixar escapar, ho hem de treballar-ho bé. Gràcies per aquest optimisme, Marta. Daniel? Per mi el pilar bàsic que no pot perdre mai un mercat és la qualitat. I una anècdota que ho explica és que abans a les enquestes o aquells gràfics es veia que a partir dels 35 anys comença a haver el comprador del mercat. I principalment és perquè és quan comencen a ser pares. I quan els joves comencen a ser pares volen qualitat pels fills i van al mercat a comprar la verdureta, la carneta per fer les papilles. I això ens passa també després amb els avis. Els avis quan reben a la família a casa, els nets i els fills, on van a comprar principalment és al mercat perquè busquen la qualitat. Molt bé, haurem d'incentivar la natalitat, Daniel, a Tarragona. Jo sé, última observació, sí, perquè sé que hi havia una pregunta al públic que ha demanat, però acabem. Perfecte, bueno, jo personalment que siguin mercats gestionables, no? Agafem tot el positiu que tenim, estem integrats dins de les trames urbanes i intentem millorar tots aquests punts febles que tenim, que jo més ho trobo més en la ingovernabilitat, no? del propi, que ho veig més com una escala de veïns, no? Realment, per experiència dins de sectors d'equipaments comercials, tot el que han sigut tenir dos gorres, no? La gorra concessionari i la gorra operador, pues això és molt complicat, sempre intentes escombrar cap a casa. No? Jo entenc que l'operador s'ha de dedicar al que s'ha de dedicar, al que sap fer, i ho sap fer molt bé, i la gestió de mercats s'ha de dedicar a gestionar mercats. Molt bé, perfecte. Jo el futur dels mercats, no sé, nosaltres 157 anys o 156 anys a mercats, creiem en els mercats i creiem que el mercat ha de ser, però també us dic una cosa, el dia que els operadors no es guanyin la vida amb els mercats desapareixeran. Vale? O sigui, trenco una llança aquí en favor dels operadors, i els operadors són els que obren, els que tanquen, els que netegen, els que paguen els cànons. I el dia que no hi hagi operadors i els nostres operadors siguin els mercadones o siguin els ametllers de torn, els mercats desapareixeran perquè ja no seran mercats. El dia que tota la compra es faci online, per molt sostenible que sigui o per molt d'allò, ja no seran mercats, seran una altra cosa. O sigui, aprofitem els mercats ara que estem a temps, vale? I deixem que la gent es guanyi la vida, perquè a la que no hi hagin operadors no hi haurà mercats. Abans de tancar l'última, el tancament, hi havia una pregunta, la persona que al final volia fer una pregunta, és així? Perfecte. Hola, jo el que crec, està molt bé això que dius de l'online, però si no també ens quedem obsolets, que vivim en poblacions com vosaltres, Montgat, nosaltres, al Masnou, com ho feu? Tota la gent viu més aviat fora del nucli urbà. Jo et poso un exemple, has parlat de Masnou, no ara? Sí. Jo a Masnou acabo de fer un projecte, he intentat fer de forma artificial, no? Al final uns baixos comercials. Aquí un concepte molt maco que estem a la Generalitat ara, bueno, és unes jornades organitzades per la Generalitat, que és el concepte dels bits, no? Sí. O dels apeus, com se'ls comenta. És una cosa, doncs jo crec que el món dels mercats hauria de tendir també cap aquí, no? Que realment s'intenti gestionar de forma global, on l'interès general prevaleixi sobre el particular. Jo allà a Masnou, doncs hi ha un bon preu, hi ha un Casat Metller, hi ha un Veritas, però cap operador de mercats ha vingut a interessar-se per cap local, que també diu molt del tarannà de l'operador, no? En canvi, hi ha altres operadors de mercats que sí, que vas a interessar-te i vols dir, ostres, pues, vaig a competir amb ells, no? Perquè realment el que fan és també és treure'ns quota de mercat, una miqueta. Molt bé. Sí, a la cara donaràs molta feina a l'administració. Molt bé. Què tal? Bé? Ho tanquem aquí perquè em sembla que d'algun lloc ja ens fan volguem dir, hem acabat. Moltíssimes gràcies per la predisposició, moltíssimes gràcies per l'escolta i gràcies, seguim, d'acord? Gràcies.